Benvolguts, benvolgudes. Soc l'Àngels Chacón, candidata del PDeCAT a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Aquest any 2020, que som a punt d'acomiadar, ha estat un any dur i trist per molta gent. Amb la irrupció de la pandèmia hem pogut comprovar com un petit virus ha estat suficient per alterar totalment les nostres vides, la nostra salut, les nostres relacions socials i familiars, el nostre treball, la nostra economia. Hem experimentat globalment, col·lectivament i individualment com de fràgils podem arribar a ser. Hem viscut situacions que mai haguéssim pogut imaginar enmig d'un context de canvis i d'incertesa. Ja en aquelles primeres setmanes de confinament perimetral a la Conca d'Òdena, on visc, vaig poder comprovar la magnitud dels efectes de la Covid-19 que després s'acabarien extenent a tot el país. I precisament perquè aquest any ha estat molt dur, en primer lloc vull enviar les meves paraules de condol a totes les famílies que han perdut algú estimat. Dolor per la pèrdua, dolor per no poder fer un comiat com cal. Però també vull expressar paraules d'agraïment a moltíssimes persones que han donat el millor per ajudar aquells que estaven patint. Personal sanitari, cossos de seguretat, servidors públics, investigadors, voluntaris, entitats, empreses, mestres, professors, institucions i tantes persones anònimes que han estat extraordinàriament generoses i solidàries. Un cop més, els ciutadans i ciutadanes d'aquest país han estat a l'alçada i ens han donat una lliçó. La globalitat d'aquesta pandèmia i la rapidesa en la seva extensió ens van agafar desprevinguts com a govern. Si bé ara era d'esperar una major planificació, rectificació, claredat, coordinació i unitat en aquesta segona onada de la pandèmia. Com a catalana, també vull que acabin anomalies democràtiques i polítiques, com la manca de president, els companys i companyes a l'exili o a la presó, o els milers de represaliats. Aquest 2021 no podem tornar a fallar. Hem d'aprofitar les pròximes eleccions per posar en marxa un govern competent, seriós i sense divisions que lluiti contra la pandèmia i es centri a reconstruir l'economia productiva, innovadora, sostenible i integradora, generant riquesa i llocs de treball, a garantir el benestar social i recuperar el prestigi de les nostres institucions. En poques paraules, que torni a fer de Catalunya un país on es garanteixi la igualtat d'oportunitats sense renunciar mai al nostre objectiu, la independència de Catalunya. Perquè, parlem clar, progrés i sobirania van lligats en l'avenç cap a la independència del nostre país. Al PDeCAT creiem en tots els actius d'aquest nostre gran país, un país divers, plural i obert al món. Uns actius que haurem d'acompanyar i impulsar pensant en el més important de tots, la seva gent, tots vosaltres. En nom del PDeCAT, aprofito per felicitar-vos el nou any. Nosaltres treballarem perquè aquest 2021 sigui un gran any per Catalunya.